Comencem, ara sí que estem tots asseguts a aquesta taula. En Víctor Lapuente ens ha introduït les connexions entre el gènere i la corrupció des d'una perspectiva comparada. I en aquesta taula rodona la idea és agafar la lupa i aprofundir en les relacions de causalitat existents. Ho farem de la mà d'Aina Gallego, Carol Galais i Carla Vallejo per analitzar la influència del gènere en una sèrie d'aspectes. En la propensió a corrompre's, a participar en intercanvis corruptes, en la moralitat política, en la sensibilitat davant la corrupció, és a dir, en com la percebem i en quins llindars de tolerància tenim, en la disposició a involucrar-se també en la lluita contra la corrupció en diverses formes, càstig electoral n'és una, també la denúncia pública, i abordarem altres aspectes com la persecució penal dels casos de corrupció, la detecció, la denúncia, l'enjudiciament. Veurem la pràctica dels tribunals i la influència d'aquests estereotips que ja han estat apuntats, estereotips de gènere, en aquests àmbits. També farem referència a alguna modalitat de corrupció sovint silenciada que afecta específicament les dones, com és el cas de la sextorsió o corrupció sexual. A l'ordre en el que intervindrem seria l'Aina Gallego, per ja al·lusions prèvies, després la Carol i finalment la Carla Vallejo. Carla Vallejo no parla molt bé, entén el català bastant, els farem servir com a llengua vehicular, qualsevol cosa me comentes. Aina Gallego és professora agregada de Ciència Política a l'Institut Barcelona d'Estudis Internacionals. Va fer la seva tesi a la Universitat Autònoma i va ser investigadora postdoctoral a Stanford University i al CSIC. Ha treballat molt especialment la participació electoral i el càstig electoral a la corrupció. Quan vulguis, Aina. Gràcies per la invitació. Doncs jo reprendré el tema de per què es dona aquesta correlació, que sabem que és molt forta, robusta, es dona en molts àmbits, entre la presència de dones a política i una menor corrupció. I per això l'enfoc serà primer veure la recerca experimental, no només correlacional, sinó diferents tipus de disseny d'investigació que explicaré, en què hi ha un cert control de totes les de diverses variables i podem només alterar una per veure quin és el seu efecte. I després repassaré la literatura sobre tres tipus de mecanismes o d'explicacions sobre per què hi ha aquesta correlació entre el número de dones en política i la corrupció. Començant per això, primer ho ha explicat molt bé el Víctor i estava veient ja coses que ja no he de repetir, però el problema principal és que es pot donar una correlació com la que hem vist als gràfics, en què en determinats països hi ha moltes dones i menys corrupció, però això podria ser perquè aquests països ja funcionin bé de per si, ja tinguin bones institucions, tinguin uns ciutadans més conscienciats, uns millors moviments socials, etc., que sigui el que està causant tant la baixa corrupció com que hi hagi moltes dones. Llavors aquest és el problema fonamental que intentem entendre. Hi ha com tres possibilitats teòriques que podrien explicar aquesta correlació. La primera és que sigui un comportament racional per part de les dones en política. Imaginem que a les dones se'ns castiga més per comportaments corruptes. Llavors, potser jo no sóc ni millor ni pitjor persona que un home, però si anticipo que em castigaran, que perdré la meva feina per fer un comportament determinat, més que un home, reaccionaré portant-me bé, diguéssim. O sigui, aquest seria un tipus de categories. La segona tindria a veure amb les preferències intrínseques, potser pels motius que sigui, pot ser que sigui socialització, pot ser que sigui biologia i explicacions evolutives. Les dones potser són més honestes, i simplement quan les poses a llocs de poder es comporten més honestament. I són possibilitats que des d'un punt de vista intel·lectual ens les hem de prendre en sèrio i veure quins serien els millors dissenys d'investigació per poder adreçar aquestes qüestions. I el tercer tipus d'explicacions té a veure amb el lloc i les oportunitats. Si les dones estan a la perifèria del sistema, potser no té a veure ni amb preferències ni amb càstigs. Si mai he estat a un lloc on pugui ser corrupta, doncs ho seré menys.
no? O sigui, més una explicació contextual. Llavors, la ponència estarà dividida en aquests tres blocs. O sigui, primer parlaré del que sabem sobre el càstig electoral a homes i dones, després de diferències intrínseques i després d'aquest tema de la situació perifèrica. Sobre el càstig electoral, aquí a Espanya tenim uns exemples fantàstics de situacions com és possible que la Cristina Cifuentes acabés sortint de la política per la porta petita amb el cap baix i, no, com un gran exemple de corrupció, i en canvi tenim el Pablo Casado, que per el mateix, exactament, o sigui, haver falsificat un màster, va haver-hi una mica de malestar o escàndol mediàtic, però va aguantar i va tirar, no? O sigui, la mateixa conducta corrupta té unes conseqüències molt diferents. Tenim molts exemples d'aquests. Hi ha, per exemple, bastanta recerca més qualitativa d'Amèrica Llatina, dels casos de la Dilma Rousseff, de Michelle Bachelet, no? D'aquesta pregunta de si a les dones polítiques corruptes hi ha hagut com baixades en la popularitat més fortes. Llavors, com ho estudiem això més enllà de l'anècdota? L'estàndard metodològic, almenys a la meva disciplina, és fer experiments. O sigui, presentes dins d'una enquesta, li preguntem a qualsevol, a la població, li presentem un cas, per exemple, hi ha hagut un escàndol de corrupció a tal municipi i aquest alcalde ha realitzat aquest tipus de comportament corrupte. I es pot variar aleatòriament si dius que és un alcalde o una alcaldessa. Sí? O poses dos candidats i expliques, mira, aquests són dos polítics, i a quin dels dos escolliries? I pots variar diverses dimensions, incloent si ha comès algun tipus de corrupció i el seu gènere. I pots veure si el fet d'haver comès un acte corrupte té un pes diferent a l'hora de triar aquella persona en funció de si és home o dona. L'avantatge, o sigui, els experiments són com situacions una mica estilitzades, que no són exactament el món real, però varien una variable d'interès, en aquest cas el gènere. Tot és el mateix, només canvies aquest element. Però d'aquests experiments s'han fet bastants, i mirant una mica la literatura, la meva impressió és que els resultats són una mica barrejats. O sigui, a la literatura observacional sí que veiem que es castiga més electoralment a les dones, però quan ho fem d'aquesta forma amb experiments, hi ha uns quants que han trobat que pel mateix cas de corrupció els ciutadans ho perceben com més greu si ho ha fet una dona, i hi ha altres experiments que no troben cap diferència. De fet, el més recent, que seria un paper un molt ben publicat al Journal of Politics, que ho miren bé i fan el nivell de disseny és molt fort, no troben cap diferència. O sigui, pels mateixos casos de corrupció no es tracta diferent a homes i dones. Jo crec que aquest és un àmbit dels que requereix un meta-anàlisi, o sigui que seria com juntar totes les recerques que s'han fet semblant i veure si hi ha una diferència mitja. Però la meva impressió és això, que està bastant dividida entre no trobar cap resultat i trobar que a les dones se'ns castiga més. La següent pregunta seria, si a les dones se'ns castiga més per ser corruptes, per què hauria de ser, no? I sobre això també hi ha alguna evidència. O sigui, un mecanisme bàsic és que a les dones se'ns apliquen estereotips de gènere en què som més compassives, més expressives, honestes. Llavors, el ser corrupte no només estàs fent un comportament immoral, sinó que a més t'estàs desviant dels estereotips. Hi ha un càstig addicional per desviar-te, no? Seria una possibilitat. Una altra relacionada, sobre aquesta el que crec que és important, sí que hi ha bastanta recerca sobre la percepció de com d'honestes són homes i dones, i el que veiem és que al llarg del temps sí que hi havia diferència en estereotips, però estan convergint. O sigui, això no és experimental, però
cada cop aquesta diferència entre l'honestitat percebuda d'homes i dones va esdevenint més petita. També és un dels problemes que anem estudiant, però no és el mateix intentar entendre una correlació fa 10 anys que ara, sobretot en una època en què els temes de gènere estan tan presents i hi ha hagut un canvi actitudinal potent. Un segon mecanisme del que volia parlar és que a les dones se'ns considera potser menys competents com a mitjana. I d'això, sobre política, hi ha menys recerca, però un que sí que conec molt bé és tota la recerca sobre les dones acadèmiques, que hi ha molta evidència de que existeixen biaixos, o sigui que al mateix nivell de qualitat, la percepció de la qualitat de la feina, de l'originalitat, creativitat, etc., és pitjor per les dones. Si això s'aplica també en política, quina és la implicació? Bueno, tu li dius a algú que aquesta persona és corrupta. Si a l'home estàs pensant que és més competent, pots estar descomptant, dir, vale, és corrupte, però potser és una persona competent, ja ho fa bé, se'l castigarà menys. Que si dius, dones la informació que és corrupte i a més és incompetent, doncs fora. No? Aquest seria un altre mecanisme d'un major càstig electoral a les dones. I hi ha certa evidència que és bastant convincent sobre aquesta idea de que les dones en general se'ns disculpen una mica menys els errors, que podria ser un d'aquests mecanismes. Hi ha un estudi recent, que no és de política però està molt ben fet i és d'aquí a Espanya, del José Montalvo i la Marta Reina Alcarol, on utilitzen dades dels treballadors dels bancs que otorguen hipoteques. I es feia abans més ad hoc, no? si li queies bé la persona de la caixa. I els bancs tenen les bases de dades de totes les hipoteques que es van donar, si ho donava el director era home o dona, i si acabaven fallant. I el que troben és que les dones que s'equivocaven, que donaven hipoteques que després fallaven, era molt més probable que perdessin la seva feina, mentre que els homes se'ls mantenien. I això, i les dones reaccionaven sent més averses al risc, perquè no és tant com una aversió al risc per se, sinó com anticipant, bueno, és que potser si la cago em faran fora. Vaig anar sobre segur. Aquest seria un exemple d'aquest tipus de mecanisme que crec que és convincent. El que passa és que no sabem quan s'aplica, no? Si s'aplica sempre, en quins contextos, etc. Llavors, una mica com a resum d'aquest primer bloc, jo diria que hi ha resultats una mica contradictoris dels experiments i que hi ha alguna evidència sobre possibles mecanismes que sí que podrien explicar per el fet de que les dones se les castigui més per ser corruptes. Llavors, això podria ser un dels possibles mecanismes que explica la correlació. Volia fer un petit apunt sobre els escàndols sexuals, perquè amb la Lourdes havíem parlat i també la Carla després parlarà d'aquest tema. I hi ha una petita literatura sobre el càstig electoral als escàndols sexuals, que n'hi ha dos tipus, bàsicament, no? Els d'adulteri i els d'assetjament sexual. I si els homes i dones polítiques se'ls castiga més o menys, hi ha dones polítiques adúlteres. No? Llavors, hi ha uns pocs estudis que fan el mateix tipus de disseny comparant un disseny experimental en què varies el sexe d'una persona que ha fet un adulteri i també poden variar si l'escàndol és sexual o és o corrupció tradicional. I aquí també els resultats són barrejats. O sigui, alguns estudis, n'he trobat dos només, però un troba que les dones se'ns castiga més pels escàndols sexuals i l'altre troba que no hi ha diferència. Una mica la frustració aquesta de l'empíric, que és així, fins que no s'acumulen molts estudis i acabes veient la mitjana, és diferent, és difícil de veure. Però en general va per aquí, o no hi afecta o beneficia els homes, no cap que vagi cap a l'altra banda. Diferències, passo de tema,
que em sembla que m'estic allargant, per parlar de les diferències intrínseques en honestitat. Aquesta pregunta de si és que les dones són més honestes i per això hi ha menys corrupció, intentar prendre-la en sèrio. Un àmbit que conec bé és el d'estudiar les mentides a laboratori. Les mentides no és exactament la corrupció, però és un tipus de comportament deshonest que pot tenir molt a veure amb els comportaments corruptes, perquè dins d'un laboratori tu pots dissenyar situacions en què dir una mentida tingui un benefici individual per la persona que fa la mentida i pot perjudicar o no a una altra. Sí, una mica com corrupta, no? És una situació de poder i tries entre tenir un major benefici per tu a un possible cost social. I això s'ha estudiat amb condicions doncs, molt controlades que ens poden eliminar altres possibles explicacions de per què la gent fa un comportament poc moral. Llavors, en aquest tipus de, per explicar la metodologia molt breument, el que es fa és donar, per exemple, als participants un dau i tu pots 10 tirades i has d'anar apuntant el que et surt. I en funció del que et surti et donen més diners. O sigui, si et surten molts sisos, guanyaràs més diners en aquest experiment que si et surten uns. Llavors, la gent té un incentiu a mentir. No? I això és, té el paral·lelisme clar amb la corrupció. O sigui, tens l'oportunitat, doncs treus més. Hi ha un altre tipus de jocs que es diuen Chip Talk Games, que serien que hi ha dos jugadors i jo li he de donar a la Carla, jo tinc informació de, entre l'opció A i l'opció B, quina és millor per ella i quina és millor per mi, però ella no la té i jo li puc donar informació i ella es pot fiar de mi o no fiar-se. I d'aquesta manera, amb els incentius monetaris, es pot variar si a mi em afavoreix mentir i si la perjudico a ella o no. Perquè hi ha molts tipus de mentides, no? Hi ha mentides blanques, les de "ai, que guapa que estàs avui", de "no tu". Sí, sí. Però que no perjudiquen a ningú, no? Hi ha les mentides en què estàs perjudicant a un altre, i a la corrupció també ho podríem pensar així. Llavors, d'aquest tipus d'experiments se n'han fet bastants al laboratori, són macos perquè són com condicions molt controlades en què no hi ha, no pot, en uns casos pot o no pot ser descobert, però que saps molt bé què està passant. I sí que hi ha metanàlisis en aquest cas i el que troben és que les dones en situacions de mentides negres que perjudiquen a l'altre menteixen menys. Sí, o sigui, si estic en una disjuntiva de que em puc beneficiar però el Víctor perdrà i sense que sigui visible l'investigador, etc., les dones ho fan menys. Però en canvi, en mentides blanques i en mentides blanques no hi ha diferència, quan no perjudica ningú les dones menteixen igual i en canvi menteixen menys en mentides altruistes. Sí, o sigui que si la meva mentida beneficia el Víctor, els homes ho fan més. O sigui que semblaria com que hi ha una mica més d'elasticitat, els homes són més, responen més al context. Seria la idea d'aquest tipus d'estudis, de la relació entre integritat i gènere. O sigui, les dones, si són blanques, ho fan igual, però reaccionen més a com afecta la mentida a l'altre. Sí? Nosaltres, jo amb altra gent, hem fet una recerca d'aquest tema en polítics, que és l'única que jo crec que existeix. I el que vam fer va ser donar un incentiu en una enquesta a alcaldes, en què van col·laborar molt amablement amb nosaltres, gairebé 1.000 alcaldes, i vam introduir un joc d'honestitat. Perquè és una característica dels polítics que ens interessa, saber si els homes o les dones polítiques són més honestos. I el que fèiem era, i era veritat, cada informe d'aquests és personalitzat, implica feina, i els hi demanàvem que, o sigui, primer els hi preguntàvem si volien rebre un informe amb els resultats de l'enquesta com a compensació per participar. I al final de l'enquesta els hi dèiem que només ho enviaríem a qui en un joc de cara o creu tingués cara. Sí, o sigui, llavors havíem de treure una moneda i fer cara o creu.
trobem que els alcaldes és una mentida bastant blanqueta, vull dir, com a molt ens implica una mica de feina a nosaltres, però no diria que això és corrupció, és més algú d'honestitat. Però trobem que un 76% treuen cara suggerint que molts menteixen per aconseguir algú que valoren, la majoria ho trobàvem valuós, i no trobem diferències entre homes i dones, en la línia d'aquesta idea de que amb mentides blanques homes i dones són semblants, i aquesta evidència és interessant perquè s'aplica a la població de polítics, que podem dir alguna cosa sobre la seva honestetat, almenys en aquest context. Seria... Nosaltres no hem trobat diferències. Vale, vaig a... Em sembla que sí que ja han acabat. L'última pregunta... Sí? Quan tinc? Ja tinc? Acabant. Vale. Potser podré després afegir algun punt, però seria la pregunta aquesta de si l'arribada de la dona política disminuirà la corrupció o eliminarà la diferència entre homes i dones en corrupció. Són les dues possibilitats, que es vagin igualant homes i dones, no? I el que diu la recerca? La recerca diu que a mesura que arriben més dones a polítiques es redueix la corrupció, però em sembla, o sigui, a mi no em convencen gens els dissenys d'investigació, en podem parlar. Em sembla que em passaré l'última part. Però... És molt interessant si saps d'identificar. Sí? Vale. El que volia dir aquí és que què hauríem d'esperar? Pues depèn de la teoria. Si hi ha una diferència intrínseca en honestitat entre homes i dones, hauríem d'esperar que efectivament quan hi ha més dones en política vagin es redueixi la corrupció. Però això és una mica contradictori amb la lògica constructivista, no? Hem de veure quan el tipus d'arguments va molt per desitjabilitat social. Si compres aquest argument, és un argument molt essencialista, no? Les dones són honestes per si. Un segon seria, depèn de la cultura, com el públic tracta les dones, incloent el càstig electoral, però la cultura o aquestes normes socials són endògenes, o sigui, poden anar canviant al llarg del temps. A mesura que entrin les dones en política, hauríem d'esperar que les actituds dels ciutadans cap a les dones en polítiques també vagin canviant. Per tant, el que hem après en una era en què n'hi havia molt poques segurament no aplicarà. No? Llavors seria com una coevolució entre cultura i institucions que podria anar cap a diferents direccions. I si depèn del fet de ser perifèric, de ser perifèriques en si, sí que haurien d'anar desapareixent aquestes diferències. I això ho troben uns col·legues del Víctor, en què mostren que l'efecte principal de l'arribada de les dones a política a moltes regions d'Europa és trencar les xarxes dominades per homes. Llavors, quan hi ha menys aquests old boy networks dels homes que es troben al bar del poble i fan tractes corruptes, quan ja les decisions es prenen allà, disminueix la corrupció. Entenc que aquesta seria la idea. I ara sí que ho deixo. I... Moltes gràcies, Aina. Molt interessants aquests experiments. Jo n'havia trobat un antic que em va fer gràcia també, perquè deia que en experiments de laboratori on es reproduïen intercanvis corruptes es reproduïa la bretxa salarial. La bretxa salarial que hem vist que després en les pensions es fa més gran encara i arriba al 30%, doncs a l'hora de pagar les dones rebien suborns de menor quantia. Em va fer molta gràcia i vaig simplement com a tall d'anècdota. Ha estat presidint tota la teva exposició aquesta infografia que hem elaborat des de l'Oficina Antifrau i en què hem volgut dibuixar d'alguna manera en la franja alta quina és la representació per diferències entre homes i dones a Catalunya, tant el govern com el poder local i el Parlament de Catalunya, i algunes dades, la major part també dades pròpies, en alguns casos no, com en el cas de l'accés a informació, sobre diferències significatives entre homes i dones en matèria de percepció, en matèria de denúncia a la pròpia Oficina Antifrau i aquesta en matèria de qui demana informació a les administracions públiques. Continuem ara amb la Carol Galais.
que és, agraïm també molt que ens hagi acompanyat avui, és investigadora postdoctoral de Ramón y Cajal al Departament de Ciència Política i Dret Públic de la Universitat Pompeu Fabra. Ha estat investigadora a la Universitat de Montreal, a la Universitat Oberta de Catalunya, a més de professora visitant a la Pompeu Fabra. La seva recerca se centra en la participació política, especialment en el nivell local, i les actituds que menen a la participació, amb especial atenció al sentit del deure cívic, l'interès per la política i els processos de socialització política. Quan vulguis. Moltes gràcies, Jordi. Perdó, gràcies. El meu interès o la meva intervenció anirà més centrada en la gent, o sigui, en els fenòmens d'opinió pública i no tant en els polítics i en el que fan, sinó com ho percep la gent. Com hem vist, les dones, el fet que hi hagi més dones al poder es relaciona amb menys corrupció, però resulta que també trobem una certa relació de gènere, un cert gender gap, que dirien els americans, en el fet de la percepció de la corrupció. És a dir, les dones en general tendirien a trobar més corrupció i també a ser més dures quan jutgen aquesta corrupció, no? Demanar més càstig per l'infractor, etc. Això s'ha trobat a distints contextos, sobretot occidentals, i una pregunta vàlida, una pregunta de recerca, seria per què es dona aquesta diferència en la percepció i també si trobem aquesta diferència en el territori, és a dir, si espanyols, catalans, espanyoles i catalanes són també més severes quan toca jutjar i considerar els aspectes relatius a la corrupció. La primera explicació possible seria que, en general, les dones són més antipolítiques, és a dir, sabem que homes i dones tenim una diferent socialització política, encara avui això és més acusat a societats tradicionals, però també a la nostra societat encara es dona aquesta subtil diferència per la qual a les dones se les orienta més a la vida privada, no tant a la pública, també trobem una manca de referents femenins a la política representativa. La política en general també tracta temes que sembla que no estan tan alineats amb els interessos de moltes dones. En fi, tot un seguit d'efectes que faria que les dones en general tinguessin uns nivells més alts d'aversió, de repulsió, de rebuig a la política. Llavors, segons aquesta explicació, les dones trobarien més corruptes els polítics, però també els trobarien més incompetents, inútils, lletjos i qualsevol altra cosa que no estigui estrictament relacionada amb la corrupció. Són més dures amb la corrupció política perquè té a veure amb la política i prou. Una segona explicació tindria a veure amb la moralitat, amb això que parlava l'Aina de l'honestedat. I és que hi ha un seguit d'investigacions que troben que les dones tenen una moralitat diferent als homes. Semblaria que les dones són més altruistes, tenen una lògica menys conseqüencialista, per tant més deontològica. Això vol dir que quan jutgen la moralitat d'una acció no es centren tant en les conseqüències d'aquesta acció, sinó en l'acció en si mateixa, si és bona o dolenta, independentment de les conseqüències que tingui. I això s'ha provat moltes vegades al laboratori. Aquesta diapositiva reprodueix resultats experimentals per Àustria, Suècia i Estats Units i els resultats són molt contundents i robustos. Sembla que les dones són més altruistes i també menys conseqüencialistes. I això s'ha trobat amb experiments similars als que us explicava l'Aina. El primer de tot és un experiment molt divertit. Són variants de l'experiment del troli o del ferrocarril, en el qual se li posa a l'entrevistat o al participant un dilema en el qual aquesta persona va conduint un ferrocarril, la via es bifurca i pot triar entre matar una persona o matar tres persones. D'acord? Llavors sembla que els homes, abrumadorament, s'estima més desviar el ferrocarril i matar una persona en comptes de tres, i les dones no fan res perquè troben que prendre la decisió diguem conscient de matar una persona, encara que sigui per salvar la vida de tres persones, està malament. Vale? Llavors trobem aquestes diferències amb altres variants, que si és un vaixell, que si és canviar la direcció d'un gas verinós que es fica per dintre d'un edifici, el que sigui, no? Sempre surt el mateix. I els segons jocs són bastant fàcils, són variants dels jocs del dictador pel qual l'investigador dona una sèrie de diners reals o ficticis al participant i aquesta persona ha de decidir quants diners dona altruistament a un altre jugador, es fan moltes variants, però bueno, el que surt és que les dones són més altruistes. I això seria una de les explicacions perquè són més dures jutjant la corrupció, doncs perquè tenim aquesta moral diferent, més orientada al bé públic, etc. Ja veurem si això és veritat o no. Què passa? Hi ha un tercer grup, bueno, aquí he agrupat una mica coses que no tenen tant a veure, però que serien crítiques amb aquesta visió i diria que no és tan cert que les dones tinguem una moralitat diferent com que tenim un radar
molt afinat per detectar quina és la norma social quan ens fan una pregunta d'enquesta també, quin és el comportament correcte, i ens comportem d'acord amb el que l'entrevistat o l'investigador vol que sentir, d'acord amb aquest curs d'acció correcte i oficial. No? Seríem més sensibles al que s'anomena desitjabilitat social. I alhora això també s'explicaria per diferències en la personalitat. Llavors, els psicòlegs investiguen la personalitat en molts models, un d'ells són les Big Five, les cinc característiques principals de la personalitat, openness, extraversion, neuroticism, i aquestes dues que són la conscienciositat o l'escrupulositat o meticulositat i l'agreeableness, que seria l'amabilitat o aquiescència. Totes dues coses explicarien perquè les dones són més rigoroses seguint les normes i també perquè tendim més a agradar la persona que tenim al davant si és investigador social també. Llavors, la perillositat d'aquesta darrera explicació de la personalitat és que ja entrem en terrenys que són més essencialistes i biologicistes, perquè hi ha una part important de la personalitat que ve determinada genèticament. No tota, però una part sí. Llavors, si ens diguem, muntem en aquestes explicacions, això es deu a diferències en la personalitat, estem dient que les dones i els homes són en essència diferents. Tot i que hi ha com a mínim una investigació utilitzant diferents països, molts països del món, que mostra que aquestes diferències en els trets de personalitat entre homes i dones també varien en funció del context. Llavors, ratlles per sobre de la ratlla horitzontal vol dir que les dones són més X que els homes, i trobem, per exemple, doncs, que a Europa Occidental efectivament les dones són molt més rigoroses seguint les normes, també més neuròtiques, per cert, però en canvi, neuròtica a nivell subclínic, vol dir menys emocionals, menys estables emocionalment. I, sí, molt polèmic, ja ho sé, però la cosa està en que això no és universal, si no és universal no pot ser genètic, perquè si veiem, per exemple, al sud-est asiàtic, aquestes diferències van en una altra direcció, els homes són més extrovertits que les dones, per tant hi ha alguna cosa que és com a mínim cultural i per tant probablement depenent de la socialització. Si mirem exactament com està aquesta duresa en el jutjament de la corrupció al nostre territori, mirem dades de la World Value Survey, veiem que hi ha alguns trets que indiquen diferències significatives entre homes i dones, però aquestes diferències són petites i s'estan esfumant, s'estan esbandint en el temps. Llavors, als anys 90, les dones efectivament trobaven que era mai justificable no pagar el transport públic o comprar coses robades o fer trampes amb els impostos o quedar-te amb els diners robats, i aquestes diferències mesurades 10 anys després doncs han desaparegut, vale? o s'han invertit el signe, o la cosa, les diferències són tan petites que ja no són estadísticament significatives. I en altres temes, com acceptar un suborn, reclamar una subvenció pública a què no tens dret, no hi ha diferències significatives entre homes i dones. Però en els grans temes morals, com ara avortar, mentir, l'adulteri, bueno, trobaríem als anys 90 com a mínim que més dones que homes troben que mai és justificable. Amb dades del CEO, amb un seguit de temes que mesuren la norma i l'autoritat, actituds cap a la norma i l'autoritat, només trobem una diferència significativa a favor de les dones, és a dir, les dones pensen més que els homes, que la gent que viola la llei o la incompleix hauria de rebre sentències més dures. No? Tenim aquesta inclinació a la punició més acusada. I tot hauríem de mirar-ho amb el prisma relacionat amb el que ha dit el Víctor, de cultura catòlica o no, etcètera, que les dones es declaren avui encara, tot i que el percentatge general hagi baixat, més catòliques que els homes al territori espanyol. És a dir, tota la població ha experimentat un laïcisme, una laïcificació, però encara hi ha diferències de l'11% entre homes i dones. Per tant, aquesta moralitat diferent. Amb una enquesta relativament recent del meu departament, dirigida per l'Evan Duiza, es van preguntar als participants per una sèrie de percepcions de la corrupció, i la majoria dels indicadors no mostren diferències significatives entre homes i dones. Per tant, això tenint-ho en compte, no? No hi ha tanta diferència com la literatura apuntaria. Per tant, el mateix percentatge considera que les institucions anticorrupció s'acarnissen només amb alguns partits, el mateix percentatge d'homes i dones o en la mateixa mesura estima que la corrupció d'una minoria no pot posar en entredit el bon nom de tots, que hi ha tanta corrupció a la vida política com a la resta de la societat, però hi ha dos indicadors en els quals si trobem que les dones es destaquen per davant dels homes. El primer seria tots els polítics són corruptes sense importar el partit, això hi ha més dones com es que ho pensen,
Però recordeu que en una de les primeres explicacions que us deia és que les dones en general són més antipolítics i anti-establishment i anti tot el que tingui que veure amb el procés electoral també, més que els homes. I la segona seria aquesta que ara faré servir de variable dependent, que és com de greu et sembla que un partit polític rebi subvencions per sobre del límit marcat per la llei. Doncs a les dones ens sembla molt més greu. Però penseu que ja la manera en com es fa aquesta pregunta podria indicar, podria induir desitjabilitat social, perquè quan preguntes com de greu, com de bo, sembla que les dones més que els homes tenen tendència a dir molt, perquè han captat que és el que l'entrevistador o l'investigador vol sentir. Per cert, que a les darreres dades del CEO es pregunta com d'important és que un partit sigui polític corrupte a l'hora de decidir el vot i no hi ha diferències entre homes i dones. És al voltant. Bueno, hi ha un punt de diferència i també en la percepció de la corrupció com a primer problema, tant a Espanya com a Catalunya els percentatges són pràcticament idèntics entre homes i dones. Bé, doncs el que he fet és utilitzar això com a variable dependent en un model d'estimació on fiquem a la coctelera una mica aquestes tres explicacions, no? És l'aversió a la política, és una diferent moralitat i valors, o és que hi ha alguna cosa relacionada amb les emocions, la personalitat, què és el que passa? Llavors, el primer punt, el negre, seria l'efecte del fet de ser dona a l'hora de jutjar durament els partits corruptes, controlat per educació, educació, edat i crec que ja està. I la resta de models han anat afegint aquests blocs, no? Llavors, el que veiem és que, primer, curiosament, les normes cíviques funcionen en un sentit una mica diferent del que jo pensava. La gent que considera que ser obedient és més important que ser, que tenir autoconfiança és més laxa a l'hora de jutjar els partits. I els efectes més importants estan sobretot al darrer bloc. Quan una persona tendeix a respondre amb més emocionalitat, en aquest cas ho hem mesurat amb respostes emocionals enfront a la crisi econòmica, això fa que sigui més durs en el jutjament de la corrupció. I també el fet de tenir aquesta personalitat rigorosa o aquiescent, el conscientiousness o l'agreeableness, això fa que la persona sigui més dura al jutjar la corrupció. Però el més interessant és que aquell efecte inicial, aquell punt negre, quan introduïm aquest bloc de variables, xafa la línia vermella vertical, que vol dir que deixa de tenir efecte. D'acord? Llavors és una aproximació que és observacional, no és tan rigorosa com un experiment, però ens dona una idea de que no és tant la percepció de la política i fins i tot no tant les normes o els distints valors com aquestes diferències en l'emoció i en la personalitat. Llavors, hem vist que hi ha aquestes tres explicacions, també hem vist que en el territori, en el nostre territori, les diferències en la percepció de la corrupció entre homes i dones són petites i a més tendeixen a esbandir-se amb el temps. I el que hem vist és que aquest efecte inicial del fet de ser dona sobre la duresa en la percepció de la política, en el càstig que els desitgem els partits corruptes, etc., sembla esfumar-se quan considerem aspectes com l'emocionalitat o la personalitat. Això és una mica perillós i polèmic una altra vegada perquè estem entrant al terreny de l'essencialisme i de la biologia, però vull obrir una mica la finestra a altres explicacions i tornar a les explicacions basades en la socialització. Per què? Perquè hem vist que la personalitat varia per cultura, per context, per tant, està oberta a la personalitat. Una cosa només diré, els psicòlegs evolutius diuen que la personalitat es forma fins als 6 anys, vale? Abans de que tinguem una noció de què és la política, de què és la corrupció, què són els polítics, la Constitució, el procés electoral, etc. Això voldria dir que tindríem una base relacionada amb la socialització, però que és molt més profunda, i que té a veure amb la percepció de nosaltres mateixos en el món, no? Quin és el nostre rol. I probablement també els estem fent entendre a les nenes que el càstig, en el cas de contradir les normes, serà més dur. Estic d'acord amb el que s'ha exposat abans. I potser també aquest mecanisme subtil pel qual es fa entendre a les nenes que el seu rol futur també serà transmetre les normes socials. I llavors, doncs com a tal, les han de conèixer molt més bé i ajustar-se molt més bé en aquests patrons. Ja està. Moltíssimes gràcies, Carol. Tornaré els de gènere i els estereotips en com influeixen tant en el càstig com en altres variables respecte de la corrupció.
En la tercera o en l'última recta d'aquestes ponències tenim a la Carla Vallejo, que trenca una mica aquesta aproximació politològica, perquè ella és magistrada del jutjat de vigilància penitenciària número 3 de Canàries, però para que me entiendas lo digo. No, no, sí. Lleva. Si yo me lo sé. També tiene razón. Porta més de 10 anys a la carrera judicial i ha dut a terme tota la seva tasca a Canàries, la major part a l'ordre penal, com a magistrat d'instrucció, violència contra la dona i a l'audiència provincial. És membre de l'associació Jueces y Jueces para la Democracia, on ha format part del secretariat, ha estat membre electe de la sala de govern del Tribunal Superior de Justícia de Canàries i és sòcia fundadora de l'Associació de Mujeres Jueces d'Espanya. Vale. Pues me quedo ahí. Sí, porque le puse, acabo ponía, de darme cuenta que le mandé un el formato largo del bueno, pues solo digo que es feminista activa y que participa en actos como estos también a efectos de divulgación sí. De jóvenes, cosa que eso centro, me parece que es una educación secundaria. Sí. Efectivamente. No, pues cuando quieras. Muchas gracias. Tengo el micro encendido, ¿verdad? No, me parece que no. Ahora. Bueno, muchísimas gracias por la invitación, especialmente a Lourdes, por sacarme de mi isla y traerme aquí a Barcelona, que siempre, la verdad, es que es un placer volver. Pues, hablando de género y de corrupción, evidentemente todo lo que tiene que ver con la corrupción también está mediado por el género, porque el propio concepto de lo que entendemos por corrupción excluye prácticas corruptas que además afectan de una forma especial a las mujeres. En eso entraré, quiero hacerlo en la última parte de mi intervención, pero tenemos que partir de que corrupción, el delito de corrupción como tal no existe, no es un concepto jurídico, es un concepto que ha desarrollado para nosotros, para los juristas, el Consejo General del Poder Judicial, que ha englobado dentro del término corrupción una serie de delitos que están además dispersos a lo largo del Código Penal, que son los delitos contra la ordenación del territorio y los delitos contra la administración pública. Lo ha hecho, además, lo ha decidido así este órgano de gobierno con el efecto de establecer un monitoreo y una especial estadística y seguimiento por la preocupación social y por los efectos que produce en la quiebra de la administración pública, y son los que llamamos, los que consideramos delitos de corrupción, y que es efectivamente una corrupción siempre pública, ligada a un anormal funcionamiento de la administración pública, a desvirtuar los fines de un cargo público para hacer lo que no se debe hacer, que es no servir al interés general, sino al interés particular. Luego veremos que hay otro tipo de corrupciones también, corrupciones privadas y corrupciones sexuales, que es de lo que hablábamos, Begoña lo incluía, también comentaba algo Aina, la corrupción sexual o la sextorsión. Me centro de todas formas en el concepto clásico que tenemos de corrupción pública, y cómo en ella también la participación de la mujer y los roles de género están presentes, y están presentes porque son delitos en los que las mujeres participamos menos, y cuando participamos como autoras, me refiero ahora como autoras del delito, y cuando participamos lo hacemos además de distinta manera. Yo tenía también escrito juicios sobre las causas, consecuencias, teorías acerca de por qué se produce esta menor participación. Me niego a exponerlas porque creo que después de haber oído a Begoña, a Ina, a Víctor, me superan absolutamente en estas cuestiones. Y me voy a centrar en lo que sé, que son de los datos jurídicos y cómo estamos respondiendo desde la justicia ante la corrupción, y si estamos aplicando estereotipos de género en la investigación y en el enjuiciamiento de estos casos. Como datos que confirman esta menor participación en general de las mujeres en la actividad delictiva, como ahora justo mi destino en estos dos últimos años en juzgado de vigilancia penitenciaria, la realidad de los centros penitenciarios la conozco bien y resulta tremendamente llamativa. Comentaba antes en el café, desde el año 1975 hasta ahora, el mundo penitenciario ha cambiado brutalmente. Hemos vivido dos ciclos distintos de crecimiento de la población penitenciaria y posterior de crecimiento de la población penitenciaria. Por si lo quieren saber, si en 1975 había unos 8.000 internos presos, luego pasamos en 2010 a tener 76.000, y de 2010 a ahora, 2019, una bajada continua. Ahora son menos de 60.000 los internos e internas en centros penitenciarios. Junto con esto, toda una modificación social, la que se ha producido desde 1975 hasta ahora, y por supuesto del propio sistema, y algo ha permanecido invariable.
que es el porcentaje de mujeres internas en centros penitenciarios, que ha estado siempre entre un 7,5% y un 8%. Esto es así. La sociedad puede haber cambiado mucho, pero esto sigue siendo un dato que no se mueve. Y ahí les dejo a los politólogos y filósofos las posibles explicaciones al respecto. Me centro además en los casos de corrupción pública, a ver si por casualidad en el mundo de la corrupción y de los delitos que se cometen en este ámbito hay una diferencia con el general del resto de delitos. Pues como tenemos datos, porque como les digo, el Consejo General del Poder Judicial acumula datos sobre actividad judicial en materia de corrupción, pues sabemos que desde 2015 a 2018 han sido procesados por corrupción, es decir, no condenados, pero sí enviados a juicio, un total de 1.268 hombres frente a 299 mujeres. Es decir, un 23% de las personas procesadas por corrupción en España de 2015 a 2018 han sido mujeres. Es más de la media de las personas que suelen ser, de las mujeres que suelen ser procesadas por el resto de delitos. Pero luego nos vamos a las condenas. Aquí tengo que decir que la estadística aquí es la que da la Administración Penitenciaria y el concepto de corrupción de la Administración Penitenciaria no coincide exactamente con el del Consejo General del Poder Judicial, pero sí se incluyen todos los delitos contra la Administración Pública e incluye además los delitos contra la Hacienda Pública, los de defraudación de impuestos. Y en este mismo periodo, de 2015 a 2018, se han encarcelado a 1.004 hombres y a 90 mujeres. Las mujeres, un 8,9%. Casi en la media, un punto y medio superior de la media, pero en todo caso resulta pues llamativo que frente a un 23% de acusadas solo haya un 8,9% de condenadas. Y claro, habría que ver por qué pasa esto. Comentaba Ina de que hay un mayor castigo a la mujer corrupta y posiblemente sí lo hay a nivel social y a nivel electoral, pero a nivel judicial lo que ocurre es una realidad completamente distinta. Tampoco quiero generalizarlo porque lo que he hecho, dado que es imposible, me hubiera gustado poderme leer todas las sentencias de corrupción, que son unas cuantas miles que se han dictado en los últimos años, para sacar una estadística general. Pero lo que sí he hecho, y además es mucho más cómodo, es analizar cuatro sentencias pues, muy relevantes. Además, como son sentencias que han tenido mucho eco en los medios de comunicación, no pasa nada porque hablemos de los casos y digamos los nombres. Para que con eso veamos qué es lo que pasa con las... y casos en los que, por supuesto, había mujeres procesadas y analizar si han sido condenadas, de qué manera han sido condenadas y si se aplican estereotipos o prejuicios de género en esas condenas. Es la sentencia del caso Nós, de la Audiencia Provincial de Baleares, la sentencia del caso Gürtel, la reciente, de 24 de mayo de 2018, Gürtel primera época, nos queda Gürtel para unos cuantos años, la sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Valencia del caso Fitur, que es del año 2017 y que también ha confirmado el Supremo, y ya que viene para acá, pues la sentencia del caso Palau. Y así tenemos, pues una... vamos a ponernos un poquito en lo local. Entonces, ¿qué conclusiones se sacan de la lectura de estas cuatro sentencias? Bueno, pues que la corrupción es un sistema que funciona, por supuesto, en red, en una red que comparte estructuras muy similares a las estructuras de la mafia, y en todos, absolutamente todos los casos, los cabecillas de la red son siempre varones. Esto es así. O sea, y me atrevería a decir, intenté echar un vistazo a más, no he encontrado ninguna resolución en la que la cabeza visible, el capo o la capa, sea una mujer. Las mujeres participan, pero la participación en el delito de corrupción es secundario y sometido o bajo la dirección de los hombres que dirigen la trama. Y en la inmensa mayoría de los casos existe siempre una vinculación familiar entre los directores de la trama y las mujeres que participan en estos delitos, la esposa o la hija. Todo ello lleva a que las mujeres, a efectos jurídicos y en cuanto a condenas, las condenas que se les imponen son siempre menores que las que con carácter general se les imponen a los hombres. Y tiene que ver con esta percepción de una menor implicación o menor participación, incluso se les atribuye en cierto modo una menor inteligencia. Lo que voy a... Sí, no sé, ahora veremos el caso Nós, que yo creo que es un caso bastante llamativo en ese sentido. Las he puesto como de menor a mayor en el sentido de la mayor cantidad de estereotipos que se pueden llegar a aplicar en una interpretación judicial junto a las
a lo que ocurre cuando estos estereotipos no se aplican, y las últimas sentencias son aquellas en las que he visto que la mujer sí que ocupa un papel relevante en lo que es la estructura criminal o en el sistema de corrupción que se ha creado. Bueno, en el caso NOS, como ustedes saben, fueron absueltas tanto la infanta Cristina como Ana María Tejeiro, que se consideraron las esposas de Iñaki Urdangarín y Diego Torres, porque se consideró que no habían tenido una participación directa en los hechos. En este caso estamos hablando de mujeres cuya participación había sido constituir unas sociedades de las que eran socias con sus maridos. En el caso de Ana María Tejeiro, además, era administradora y haber firmado una serie de documentos, además de haber hecho gastos con cargos a esas sociedades, sociedades que eran utilizadas tanto para facturar servicios que no se correspondían con la realidad, como para servir de pantalla fiscal y facturar por sociedades cantidades que tenían que haberse facturado como personas físicas. El caso NOS, lo que viene a decir de la infanta Cristina es que no ha quedado acreditado ni existe hecho alguno que permita aseverar que doña, tengo aquí el nombre borrado porque es la del repositorio, conociera las actividades a las que se dedicara su marido, limitándose únicamente a ser socia nominal del mismo, y que no ha habido ningún testigo que dijera que asumiese ningún tipo de gestión. Y en el caso de Ana María Tejeiro, que además era administradora de la sociedad y sí que llevaba actuaciones de gestión y de tramitación de esa sociedad, se le aplica el mismo criterio, considerando que todas sus actuaciones, aun figurando como administradora nominal, era menor y de mera gestión, desconociendo absolutamente las actividades que llevaba a cabo su marido. Ambas, en todos casos, son consideradas partícipes a título lucrativo, porque lo que ha quedado acreditado en todos casos es que la visa para comprar, viajar y comprarse ropa de la sociedad sí que la utilizaban. También se sabía que hay firmado un contrato de alquiler de la casa familiar de la infanta Cristina e Iñaki Urdangarín, que firmó la infanta Cristina, para alquilárselo a la empresa que constituyó con su marido. Parece que ella desconocía que ese alquiler no existía. Yo sí tengo alquilada mi casa a una empresa, pues normalmente soy consciente de ello. En cualquier caso, toda la defensa la vieron por la televisión, no es ninguna sorpresa, yo de eso no sé nada, todo eso lo llevaba mi marido. Y se compró el argumento. Se compró el argumento de que ellas no podían saber nada de lo que ocurría en sus vidas, en sus matrimonios, ni a lo que se dedicaban exactamente sus maridos, ni si ese nivel de vida económica era normal o no. Y a partir de ahí se produce la absolución y únicamente se condenan como partícipes a título lucrativo, porque sí que está feo pues, gastarse ese dinero en lujos particulares. Luego damos un paso más, que es la sentencia del caso Gürtel, la de Gürtel primera época, y aquí sí que se produce un cambio de tendencia, que es la que se da con el caso de bueno, aquí hay una doble situación, pero Gürtel, lo que pudo hacer Gürtel es el caso de Rosalía Iglesias, de la mujer de Bárcena. En este supuesto, bastante parecido, aunque sí que es verdad que Rosalía tenía algunas actuaciones más, sí se la condena, además, a 15 años de prisión por participación en distintos delitos relacionados con la corrupción. Y lo que viene a decir esta sentencia es que al constituir las sociedades con su marido, ofrecer su titularidad para las cuentas bancarias en Suiza, llevar a cabo una serie de ingresos, que por supuesto toda la defensa era, a mí mi marido me decía que esto lo ingresara, que viniera de su trabajo, yo no sabía lo que era, mi marido trabajaba mucho, pero con esta resolución, sí se dice, no, es que usted ha llevado a cabo una colaboración relevante en la creación del entramado, tanto empresarial como de cuentas bancarias en el extranjero, a través de las cuales se producen los diversos delitos. Llega incluso a condenar como cooperadora necesaria por un delito contra la hacienda pública, porque la declaración era conjunta. Es que todo lo hacía mi marido, yo sí lo firmaba allí como cónyuge en una declaración conjunta, sí, pero usted firmó esa declaración y usted tenía la obligación de verificar que esos eran sus ingresos reales. Lo que sí que hace la sentencia, por supuesto, es tiene en cuenta, y eso es cierto, que su participación es menor en estos hechos y a cada pena que le impone a su marido, pues a ella se le impone en un grado inferior. Aquí también en Gürtel tenemos a Ana Mato. De Ana Mato hay que decir que nunca se la pudo condenar porque nunca fue como acusada, siempre fue únicamente como partícipe a título lucrativo, porque en instrucción ya se dijo que era imposible que ella tuviese ninguna participación en los hechos. Defender esa situación ya en instrucción
Yo creo que resulta llamativo sobre todo por las explicaciones que se daban cuando pertenecían al mismo partido político, uno era ministra, el otro era alcalde de Majadahonda, pero es que con su marido no hablaba de finanzas en su casa. Ella no tenía, a pesar de que estaban casados en Gananciales, no tenía ni idea de cómo gestionaba su marido, ni si podía o no podía permitirse los coches y los lujos que tenía. Lo cierto es que este argumento a ella sí se lo compraron en instrucción y su condena únicamente ha sido como partícipe a título lucrativo. Luego tenemos ya una tercera forma de participación en la que ya se ve una mayor incidencia o protagonismo de la mujer en los delitos de corrupción, y son a los que me refiero en los casos de la sentencia Fitur y en el caso de la sentencia Palau. En el caso de la sentencia Fitur, que de lo que se produce es pues toda una práctica corrupta con la Consejería de Cultura y de Turismo de la Comunidad Valenciana, en la que la trama Gürtel prácticamente es la que redactaba los contratos y se adjudicaba las obras, aquí ¿qué es lo que ocurre? Que sí que hay una mujer en un puesto de responsabilidad, que es la consejera de Turismo de la Comunidad Valenciana, que es efectivamente el cargo político a corromper. Y como es el cargo político a corromper, su posición de poder sí que la pone en una situación básicamente de igualdad con respecto al resto de directores de la trama, y se la condena ahí así a prácticamente las mismas penas que a los Crespo, Correa, son todos los mismos, Crespo, Correa y todos los demás que son condenados. Y luego, por último, el caso Palau, que yo creo que también resulta muy, muy relevante. Porque aquí lo que se da es la clásica red. Es una red de dos hombres, en este caso, dos varones, que son los que dirigen toda la trama, pero que a su vez tienen que tejer toda una red de confianzas y de complicidades, y ahí se coloca principalmente la hija de Montul, que justo asume el papel de cerebro económico de toda la gestión, es decir, ella es la que lleva a cabo todas las inmensas gestiones y complejas gestiones, que después de haber leído la sentencia del caso Palau, casi la admiro, en el sentido de que mira que es difícil hacer esto, para llevar a cabo toda esa facturación y toda esa forma de detracción de fondos. Entonces sí que hay como una primera lugarteniente de lo que es la gestión corrupta. En suma, lo que se ve aquí, que no es muy distinto a lo que se puede ver en el resto de resoluciones, yo creo que es una forma de corrupción. Yo no sé si las mujeres seremos menos corruptas o más corruptas, o haremos la corrupción de distinta manera, espero que no, pero sí que lo que yo observo es un diseño de la corrupción tremendamente patriarcal. Responde mucho a un dominio masculino en el que son ellos los que dirigen todo el sistema, y en el que sí que es verdad que se cuelan mujeres, pero siempre con este aspecto secundario muy parecido a eso, al funcionamiento de las bandas mafiosas, y que tienen que ver pues con el hecho de que la corrupción está muy hermanada con estas redes informales de poder. Si las mujeres hemos llegado únicamente a la mitad de las redes oficiales de poder, en las redes informales de poder yo creo que estamos, pues eso, de machacas actualmente en la base, y nos escogen por ser esposas o hermanas o en su caso haber accedido a un cargo político de nombre. Estos son los datos. Luego ya podemos explorar por qué se produce de esta manera. Mi juicio es ese, que sí que efectivamente hay, si lo hay en la sociedad, es evidente que hay en lo que son los sistemas corruptos y en los sistemas del crimen, el sesgo patriarcal, el sesgo de diferenciación sexo-género es mucho más acusado. Y para terminar, no sé cómo voy de tiempo. Tenemos que terminar a las dos. Yo pienso que tienes 5 minutos. Sí que me gustaría, aunque solo sea mencionarlo, como les dije al principio de la intervención, que nos estamos olvidando de prácticas corruptas privadas que además afectan principalmente a las mujeres, pues mencionar lo que es esta sextorsión o corrupción sexual. Vamos a partir de una cosa muy llamativa. Seguramente los delitos sexuales en el Código Penal deben haber sido los delitos más modificados en los últimos años. Cada 2-3 años tenemos que estudiarnos una reforma de los delitos contra la libertad sexual. Y sin embargo, esta posibilidad o esta necesidad de abordar como delito las prácticas sexuales corruptas no se ha considerado necesario. La sextorsión tiene una definición clásica, que es la amenaza que se le hace a una persona de divulgar datos o fotos íntimas pues a cambio de favores sexuales o de dinero o de cualquier otro tipo. Esta conducta como tal sí que está penada en nuestro Código Penal desde el año 2015, ¿se acuerdan del famoso caso Olvido Hormigos? Y sí que tiene una pena específica. Pero luego hay otro tipo de sextorsión considerada como corrupción sexual propiamente dicha, que no tiene una regulación integral dentro del Código Penal. Tiene pequeñas modalidades que sí están reguladas,
pero la conducta en sí no tiene una respuesta global. Y me refiero a todos aquellos casos en los que una persona, esta persona generalmente es hombre, pero puede ser mujer, evidentemente, prevaliéndose de una situación de poder, de autoridad o de confianza, solicita a otra persona sexualmente, generando con ello un clima de desasosiego, esa solicitud no es en ningún momento libre, prevaliéndose de esa autoridad o esa confianza, o porque sabe que tiene algo que, aunque no ofrece directamente, depende de él dar u ofrecer a esa persona. Les pongo casos concretos y entenderán lo que es la sextorsión y que sí que está castigada. Por supuesto, está castigado el hecho de que se contacte con un menor de edad a través de redes sociales para ofrecer y se le solicite fotos de carácter sexual. Esto es una sextorsión. Hay una posición de autoridad y de dominio de una persona que se prevale de la vulnerabilidad del menor para hacerle una solicitud de carácter sexual. Hay otros modelos de sextorsión en el acoso laboral, por supuesto. Quien solicitare favores de naturaleza sexual en el ámbito de una relación de trabajo también es un supuesto de sextorsión. Lo hay de los funcionarios con respecto a los internos en centros penitenciarios. Solicitar o aceptar cualquier favor de naturaleza sexual dentro de ese ámbito, que es un ámbito de especial sujeción, pues es delito. Pero lo estamos tipificando así. ¿No se les ocurren otros supuestos en los que la sextorsión es perfectamente posible y quede fuera de estos casos? Hay un caso que fue tremendamente duro y fue el de las personas migrantes internas en centros de internamiento. Hubo una sentencia de la Audiencia Provincial de Murcia en la que los hechos probados son que los policías que estaban allí encargados de la custodia de esas internas, por las noches celebraban fiestas con ellas, tomaban cocaína, se hicieron fotos en las que se les veía disfrutando de la fiesta, pero no más. Ellas denunciaron abusos sexuales y solicitudes de carácter sexual. Dejando al margen que las extranjeras fueron expulsadas y que el juicio no se pudo celebrar en su presencia y estas cosas que pasan en España y la forma en la que protegemos a las víctimas de delitos contra la libertad sexual, lo cierto es que las solicitudes de naturaleza sexual fueron probadas pues porque era evidente por las fotografías, por el ambiente, porque a unas personas que están internas en un centro de internamiento no las puede llevar al lugar de la policía donde se vio que había alcohol, donde se vio que había cocaína, etcétera, etcétera. Pero como era un centro de internamiento y no un centro penitenciario y la conducta no estaba específicamente prevista en el Código Penal y saben que no podemos hacer una aplicación analógica extensiva, quedó sin castigo. Quedó sin castigo. Hablamos de el acoso sexual en una relación laboral y en una entrevista de trabajo. ¿Por qué no hay también? Si se produce exactamente lo mismo. Son conductas y que tienen un claro sesgo de género, porque ahí están las estadísticas que dicen que las mujeres y las niñas somos el 85% de las víctimas de los delitos contra la libertad sexual, que no están teniendo respuesta, que son también prácticas corruptas y que deberían integrarse dentro del concepto de corrupción, lo cual, por su parte, dará lugar a una estadística completamente distinta a la que tenemos a día de hoy sobre quiénes son autores y quiénes son víctimas de los delitos de corrupción. Y son cuestiones pues, con las que creo que deberíamos reflexionar. Y ya con esto termino. Muchas gracias, Carla. Se me ocurría que teníamos una mesa con muchos universitarios, profesores universitarios, y seguramente en el ámbito de la educación superior esas situaciones es muy probable bueno, que se den. Imagino, claro. Y seguramente no tendríamos ni siquiera mecanismos adecuados para que sean denunciados. Mecanismos adecuados de denuncia me refiero a denuncias que sean establecidas y percibidas como sencillas, útiles, o sea, eficaces y seguras, y por tanto que no generen una represalia adicional para la persona que pueda interponer esta clase de denuncias, lo que hace que tengamos una enorme cifra negra también sobre los casos de denuncia en el ámbito de la corrupción sexual, igual que sucede en el ámbito de la corrupción en general. Bueno, hemos llegado a y media, tenemos una bona estona per fer preguntes als ponents. Crec que n'hi ha moltes, jo en tinc unes quantes apuntades, però crec que és bo que passem ara la pilota a la taulada d'aquí davant i que, per tant, doncs, formuleu preguntes als intervinents. Gràcies.
Fruit de tot el que, si quieres hablo en castellano si me entiendes mejor o no es necesario. Sí, a mí te lo agradezco. Bueno, lo digo porque me interesa también tu punto de vista. A raíz de todo lo que habéis expuesto, a mí tengo varias dudas, ¿no? Porque, por ejemplo, el análisis de las sentencias que has comentado de corrupción, ¿no? El rol de las mujeres y también fruto de los distintos análisis, la metodología utilizada y de los resultados pues, de las distintas investigaciones que habéis comentado. Entonces, a raíz de todos estos resultados y análisis de la jurisprudencia, mis dudas son, ¿qué pasará dentro de 20 años cuando las mujeres ya lleven una inercia, ya lleven todo un bagaje a nivel político delante de los órganos directivos, a nivel privado, a nivel público, de las estructuras? ¿La mujer cambiará, se adaptará a lo que ha hecho el hombre durante este tiempo? O sea, ¿habrá ¿no? Si somos animales de hábitos, de costumbres, que cambiaremos porque nosotras, ¿no? Quizá digamos, naturaleza, de instinto de protección, de velar, ¿no? para mantener, ¿no? esta justicia. ¿Qué pasará cuando esto se supere? ¿Imitaremos lo que han hecho nuestros anteriores? No sé, son preguntas que nos, dudas que a raíz de vuestros comentarios se me surgen. Luego, por ejemplo, también muchas mujeres que han están ocupando cargos públicos, pues es por tema de cuotas y quizá no tengan la experteza suficiente, ¿no? Como para tener criterio propio para defender lo que sea necesario y también porque están sujetas a unas directrices políticas que las condicionan, ¿no? En su toma de decisiones. Entonces, bueno, ¿no? La pregunta que lanzo es, ¿qué pasará, ¿no? dentro, es en esta mesa, ¿no? vosotras, ¿no? dentro de 20 años? ¿Creéis que los resultados irán por el mismo camino? ¿Que realmente se logrará una justicia, ¿no? más equitativa de la sociedad por el hecho que la mujer ocupe más cargos públicos? ¿O es fruto quizá de la historia que hemos tenido hasta este momento por un tema cultural, por un tema de las estructuras, ¿no? El patriarcado, que no sé, aquí lo lanzo. Yo sí, como tú dices, seguramente dentro de 20 años el mundo será otro, pero yo me agarro a las estadísticas que te di sobre la comisión de delitos, que curiosamente no se mueven mucho. O sea, de 1975 hasta ahora el porcentaje de mujeres delincuentes es básicamente el mismo. Yo no sé por qué es, a mí me sugiere, y esto es opinión personal, que la forma en la que socializamos las mujeres y nuestro contexto habitual, pues que es verdad que está más relacionado con el cuidado, con la interdependencia, con las relaciones humanas, quizás previene de determinadas conductas, a la vez puede tener otras carencias que se completan pues con el desarrollo que se hace, el desarrollo masculino. A mí, la idea que más de todas las que habéis enunciado, a mí la que más me llama o me nombra es la del contexto. Esto de lo que va es de desarrollar los estándares de calidad democrática. Si se desarrollan los estándares de calidad democrática de una sociedad, se van a producir dos efectos, pero que no están ligados entre sí, sino que están ligados con que se desarrolla la calidad democrática. Baja la corrupción y aumenta el número de mujeres en puestos de poder, porque al bajar la corrupción, una modalidad de tráfico de influencias es te pongo a dedo. Y poner a dedo, cuando las redes de poder son masculinas, ellos eligen a sus iguales. Habrá más mujeres porque habrá procesos selectivos de mérito y capacidad. Creo que no es que las mujeres seamos mejores y por eso haya menos corrupción, sino que cuando hay menos corrupción se accede en condición de mérito y capacidad, y si las mujeres somos el 50% del talento, pues accederemos al 50%. Ya pienso. Sí, bon dia. Bueno, agrair moltíssim aquesta taula i tota la feina de recerca que heu compartit. La pregunta era justament en el tema de la recerca, que amb diferents dades que heu donat, la conclusió era que hi havia experiments o hi havia algunes recerques que no eren concloents perquè o eren contradictòries de vegades amb altres dades d'altres investigacions o que no eren prou significatives. Bueno, penso que és normal pel poc temps que fa que s'està fent aquesta recerca i que, per tant,
la quantitat de bibliografia, d'investigació prèvia per fer comparatives, diguem, la mirada de gènere sobre aquestes dades crec que és bastant recent, no sé quant temps fa, però no és molt recent. Ahir és molt recent, però en tot cas sí que em semblava, us volia preguntar si no trobàveu també que la comparativa, quan heu, tu especialment, Aines, comparat amb altres països, no? El factor masclisme a l'hora de fer les respostes també ha de tenir algun pes, no? És a dir, quan es fan experiments, o sigui, no es treballa sobre dades de delictes comesos o de fets probables, provats, sinó d'experiments, perdó, i d'enquestes, la variable del cultural i el masclisme d'aquella societat també ha de distorsionar d'alguna manera o d'afectar d'alguna manera les dades. I llavors, a l'hora de comparar-les, no sé si sobre això podeu dir alguna cosa. Gràcies. Que són temes molt, molt complicats i m'hauria d'organitzar una mica les idees. Espanya, en perspectiva comparada, no és un país molt masclista. És curiós, o sigui, tant amb indicadors més de masclisme benigne, de... Bueno, això el Víctor ha escrit alguns articles o posts, no? Amb actituds, així, no destaca particularment. Coses així sorprenents que hem anat trobant jo també, és una anàlisi de volia mirar el sexisme cap a les dones polítiques i els comentaris hostils, i n'hi havia molt pocs. Hi ha les explicacions aquestes de que tenim tantes xarxes també, de que tenim amigues i amics en comuns i que hi ha com certa proximitat, però que aquesta idea hi té a veure amb el que deia abans el Víctor de la diferència a vegades entre l'autoflagel·lament aquest així bastant intens i la realitat, que no és un context en perspectiva comparada molt, molt masclista. Però en quant a... O sigui que tant les respostes d'enquesta estaran influïdes per actituds i desitjabilitat social, totalment. Part de per què explicava aquests experiments de laboratori era perquè s'intenten fer unes condicions tan controlades, o sigui, que ningú pot veure el que fas, que és com totalment protegit, és un context on ningú sabrà les accions, que intentes abstreure't el màxim possible del context. I ara canviant una mica de línia, però una cosa que jo li estic donant moltes voltes últimament és què ha passat els últims 2 anys, no? Des de la sentència a la Manada, des del MeToo, d'aquesta reacció. Hi ha algú que està passant i que té a veure amb la pregunta dels 20 anys, jo crec, que està passant a molts llocs. És una narrativa així com més gran de... Hi ha moltes dones educades que estem arribant a posicions de poder i amb certa, no, volent estar allà i amb convicció, i aquí s'ha desplaçat, i el tema de les quotes i així, aquí s'ha desplaçat és els homes menys educats, els homes menys capaços, molts cops, això a Suècia, per exemple, hi ha investigació molt bona, no? Del desplaçament, o sigui, arriben les dones a política i els que surten són els homes mediocres. I jo crec que això és, bueno, que és algo general, però clar, tot el que sigui una societat amb molta desigualtat econòmica i hi ha unes poques posicions de poder, quan algú entra, algú surt i el que surt no li agrada, no? I pot provocar com una reacció en contra. I si fins a aquest punt, per exemple, això que deia de fa 2 anys a Twitter, no trobaves res antifeminista. És que brutal, jo he fet codificacions de 10.000 tuits buscant tuits sexistes i era com buscar, i en canvi ara els tens. No? O sigui que a la mesura que hi ha hagut una reacció, també hi ha una contrarreacció una mica. Llavors, el de predir el futur és que és una mica difícil perquè és dinàmic, no? Si a la que canvia això, que se deixen quotes, hi ha uns que perden, aquests que perden es poden organitzar. Bona part de l'augment de la dreta radical a molts països
té molt a veure amb una reacció antifeminista i té a veure també amb desigualtat econòmica, no? En un context molt desigual, la lluita pels llocs de dalt és més descarnada. Llavors, tot això, bueno, crec que anirà evolucionant de diverses maneres. Sí, a mi m'agradaria dir que és veritat que Espanya, Catalunya no destaca pels nivells de masclisme quan se li pregunta a la gent coses molt, molt salvatges, no? Com si hauríem de quedar-nos a casa i no treballar. És veritat que passem desapercebuts entre la mitjana europea, mundial, però sí que tenim trets d'una cosa que es diu masclisme modern, que és bastant curiós, que vindria a ser com negar la major, negar la desigualtat, dir que ja estem bé i que sobretot no fem res més per aconseguir més igualtat, perquè és que ja la tenim i ens haurem de quedar a casa. I aquest discurs de que feministes bones eren les d'abans, les de fa 100 anys, quan demanaven dret a vot. O sigui, que encara tenim trets d'això, i el més preocupant és que justament com davant de l'auge de l'extrema dreta, aquesta norma feminista que s'estava instal·lant els darrers anys, el que era la normalitat, era reconèixer que hi havia una desigualtat, uns privilegis, etc., pot revertir-se com a mínim en alguns grups de la societat que podrien sortir de l'armari i manifestar el que realment pensaven i que ja ho pensaven però no tenien el valor de dir-ho. I de fet m'has donat una idea perquè en les tres escoles que he donat de pensament sobre per què les dones podríem ser més dures jutjant la corrupció, que si percepcions de la política en general, moralitat o altres coses com la personalitat, aquí el feminisme no està, però sí que podria estar capturant-se d'alguna manera amb això de l'amabilitat i la tendència a voler agradar l'altre i a voler ajustar-nos en aquest patró de desitjabilitat social. I de fet aquesta enquesta conté indicadors de feminisme modern, o sigui de masclisme modern, que no he tingut en compte i potser en un pròxim desenvolupament podria tenir-ho en compte. Gràcies. Més preguntes? Hola, bon dia. M'ha semblat especialment rellevant la dada de l'escàs percentatge de població reclusa femenina. És una dada objectiva bastant rellevant. I la pregunta és si existeixen dades comparatives amb altres països. Com que estem parlant d'una esfera molt cultural, si això també és similar en altres països del nostre entorn d'Europa o d'Àsia o d'altres països, o és diferent? És inclús més alta a los países del nuestro entorno europeo. Más diferente. La tasa de el porcentaje de mujeres en prisión que sea el 7%, en otros países europeos de nuestro entorno es incluso inferior al 7%. No te puedo dar los datos exactos, pero sí que estaba viendo el nosotros ya, gracias a Dios, nos hemos acomodado a un estándar de población reclusa más o menos en la línea del resto de países de nuestro entorno. Siempre habíamos estado muy por encima, pero ahora con el descenso de los últimos años la cosa está más equilibrada. Y sí que es cierto que sí que he visto, no era el Reino Unido, pero sí que el 5%, suele ser un estándar bastante habitual de población reclusa femenina frente a la masculina. Es que es un hecho objetivo bastante interesante a estudiar. Si este elemento corresponde a un elemento cultural, que no biológico, entiendo que no es porque la mujer por biología sea diferente o es cultural. Si es cultural, quiere decir que algo hay de bueno en la educación de la mujer y algo hay de no tan bueno en la educación del hombre que le hace más tendente o más... Si se puede analizar esto desde una perspectiva de cultural, de educación en principios y valores. Porque en el caso que la mujer suba en actividades de poder, muchas veces se dice que se masculiniza, quiere decir que adopta roles masculinos y se acaba corrompiendo porque se masculiniza. ¿Qué tenemos que hacer para feminizarnos? Es decir, para adoptar roles diferentes o por lo menos para que esta tendencia no sea tan masculina. Educación en principios, en valores. Esa es mi pregunta. Yo creo que la interdependencia y luego la educación, ten en cuenta además que mucha de la criminalidad está muy relacionada con el uso de la violencia y las mujeres no estamos socializadas en la violencia. Es raro ver a mujeres violentas, incluso dentro de los propios centros penitenciarios, las propias dinámicas que se crean de relación dentro del centro penitenciario entre las mujeres son completamente distintas de las que se crean entre los hombres. Eso daría también para un estudio bastante importante. Y hay un factor que yo sí que veo que es vital y es... Hay que tener en cuenta que la mayor parte de las personas están cumpliendo delitos contra el patrimonio, delitos que tienen que ver con el empleo de cierto, o lesiones con el empleo de cierto tipo de violencia. Y a las mujeres de pequeñas no nos socializan en la violencia y con los niños siempre sabemos que la socialización pues, permite pues, un cierto arrojo, un no pasa nada, un súbete al árbol, si te pegan defiéndete o incluso no castigar tanto comportamientos pues eso, más brutitos, más osados en los varones, aparte de que también hay teorías que dicen que desde el punto de vista biológico la testosterona predispone también a una cierta violencia. Ahí sí que hay un factor de socialización que yo creo que eso todo lo podemos compartir. Hay mujeres violentas, yo las conozco desde luego, pero es minoritario.
Una cosa, yo cuando ya estudiaba hace un montón de años, hace como 20 años, recuerdo que me dieron el mismo dato, que era como 7, 7.5%, y también recuerdo que la profesora nos dijo que la inmensa mayoría estaban por delitos contra la salud pública, o sea, por ser mulas, no sé si será... Ahora mismo es mulas y patrimonio. Mulas y patrimonio, que claro, si lo piensas también es un tipo de delito que está muy condicionado por la extracción social de la persona que lo hace, o sea, no solamente por las necesidades sociales, sino por estar metido en una red, en un tipo de red muy específico, y que además... O sea, el beneficio es puramente económico y también puede revertir socialmente en el entorno, la familia de la persona que lo practica. O sea, que es un delito muy femenino, de hecho. Sí, y el de patrimonio, además, que también es muy femenino, muy rara vez es violento. Hablamos de pequeños hurtos. Es un tipo de delincuencia muy femenina. Los pequeños hurtos, que son pequeños delitos leves, pero claro, cuando ya cometes el 35, pues acabas teniendo que ingresar para cumplir una pena corta. Y ese es el perfil. El perfil habitual es ese siempre. A mí se me ocurre una pregunta. Estamos hablando mucho de roles de género y estereotipos ligados a los roles de género. Hablamos mucho de estereotipos vinculados a los roles de género. ¿Cómo hacemos para romper los estereotipos? Y luego, ¿y los tenemos que romper todos? Esa es la segunda pregunta. Quedan hechas las dos preguntas. ¿Alguien se anima a responder? Yo creo que lo que no deberíamos tener son compartimentos estancos de una educación masculina y una educación femenina. Al final estamos hablando de elementos positivos en ambas educaciones. El educar en liderazgo, en asertividad, en el desarrollo individual, en el valor, que son más o menos los valores más netamente masculinos, es positivo, como lo es educar en el cuidado, en la tolerancia, en la comunicación. Lo que deberíamos hacer es hacer esos estereotipos en realidad pautas de comportamientos generales del ser humano. Y eso es educacional y tardaremos, evidentemente. Hablar de educación nos remite a los jóvenes. Hablar de formación nos remite quizás a los adultos. Tú, Carla, por ejemplo, y no sé si el resto, habéis hecho formación para personas que están en situaciones de poder y de decisión. ¿Funciona esa formación? ¿Se hace suficientemente? Digo, formar a jueces para que se identifiquen y se resistan a los estereotipos, formar a los cuerpos y fuerzas. Funciona mejor con los adolescentes. Sí. Pero sí, bueno, en general funciona. Mi experiencia es que, en el caso, yo hago formación para mi colectivo profesional, pero también, que es una cosa que me apasiona, la hago en materia de feminismo e igualdad para estudiantes de secundaria. La permeabilidad que tienen las ideas de igualdad y de empoderamiento femenino son tan intensas como intensas son las resistencias de nuestros chicos jóvenes, sobre todo cuando es una mujer la que da la charla, en asumir esas ideas. Eso también es un escenario pues a analizar. Y en cuanto a la justicia, yo creo que la justicia está haciendo esfuerzos importantes y hay compromisos importantes para integrar la perspectiva de género, y vamos viendo pasitos, y últimamente las noticias no son tan malas. Yo creo que sí, que el compromiso desde luego está, institucionalmente está escrito y se están haciendo. A día de hoy la judicatura está obligada, toda ella, a llevar a cabo cursos de formación en materia de género si quiere progresar en el interior de la carrera. Eso ya es algo y es importante. Que unos los harán más cabreados que otras o otros que unas, pero lo tienen que hacer y algo queda. Yo siempre quiero pensar que sí, que algo queda. Yo experiencia en formación de adultos no tengo, más allá de dar clase a mañacos de 21 años en la universidad, pero sí que he hecho investigación sobre socialización política, y es verdad que la posibilidad del cambio actitudinal existe toda la vida, pero es cada vez más dura. Pasada una barrera, sobre todo a partir de los 25 años, es muy duro cambiar las percepciones de las personas, sobre todo quan tenen a veure amb els valors i diguem, les coses que són com els fonaments del teu sistema de creences més elaborat, més de preferències. I justament una de les petites coses que hem vist aquí és que per trencar aquests estereotips hauríem de treballar a un nivell d'infància, o sigui, de petita infància, de gent de menys de 6 anys. Això no vol dir que siguin casos perduts els adults, el que passa és que trobo que reaccionarien millor a un canvi en l'estructura d'incentius que a una formació en concret. És a dir, hem vist un canvi a la societat espanyola sobre la percepció de les dones, violència, etc., però a base de llei, de cop de llei, de multa, de presó, de llei de violència de gènere, de llei de quotes, etc. Això és el que les persones adultes entenen i poden ajustar, fins i tot si no és el que realment pensa, el que manifesten públicament. I això té un impacte, perquè té un impacte en la transmissió d'aquesta norma que canviarà, no?, la següent generació, etc. Això, incentius més que educació pels adults. Però bueno,
Yo quería preguntar, o quizás más una curiosidad que tengo hace tiempo. Si todavía es verdad que detrás de un corrupto hay un corruptor, una corruptora, no sé. Si todavía hay esta figura, ¿no? Que uno se levanta por una mañana y va a corromper a una persona. No lo sé. ¿Podría ser que existe todavía? ¿O si realmente es un sistema corrupto? Y a nivel jurídico, ¿se trata igual que el corrupto, el corruptor o la corruptora? ¿O hay una diferencia entre los dos? Y si hay diferencia de género también dentro de este perfil. Gracias. A la pregunta, yo creo que tal como decía Víctor, aquí lo que tenemos es corrupción sistémica intensa, grandes redes de corrupción, pero yo no creo que en España podamos ver esa corrupción pequeña del médico de la seguridad social que para saltarse la cola pide. Yo creo que nadie ha tenido una experiencia en ese sentido, la que hay. De hecho, seguramente todos tenemos poca experiencia directa con la corrupción porque quizás no somos lo suficientemente poderosos como para relacionarnos con la alta corrupción que se mueve en otras esferas. En cuanto al corruptor o el corrupto, hombre, la ley favorece al corruptor porque prevalece o hay un mayor interés en encontrar y en castigar al funcionario corrupto. Tanto las penas que se imponen, que en el caso del funcionario supone la pérdida, por supuesto, de su trabajo y suelen ser penas más graves, y además en el caso del corruptor, si en un periodo de tiempo determinado acude a las autoridades y dice, oye, que he pagado a fulanito, queda exonerado de responsabilidad. Lo cual no es una táctica interesante, o sea, porque previene al, o sea, el funcionario, la autoridad sabe que este señor en cualquier momento, dentro del plazo que prevé la ley, que no recuerdo si eran 3 meses, estoy hablando de memoria, puede ir a las autoridades y decir, oye, que he pagado y yo no voy a responder porque estoy colaborando con la justicia. Creo que sí que hay un mayor desvalor de la acción cuando se realiza desde la administración pública, porque al fin y al cabo estás ahí para satisfacer intereses generales, sin perjuicio de que el corruptor tenga que ser castigado. Yo no veo mal que haya una respuesta de mayor punición al funcionario o a la autoridad que se deja corromper. Corruptores, claro, como los corruptores estamos hablando de los conocidos, los que tenemos en las resoluciones judiciales de los capos de grandes empresas, los máximos corruptores suelen ser casi siempre hombres. A la mujer efectivamente donde la vas a ver es en el de corrompida, el de alta funcionaria que accede a la prebenda, que dicta la resolución, que hace el informe favorable, etcétera, etcétera, etcétera. Pero el corruptor, sí que el perfil, yo no recuerdo ningún caso en el que la persona que corrompe sea una mujer. Es casi siempre pues eso, los directivos de las empresas, de los grupos o de la red, de la trama, que suelen ser siempre varones. ¿Tenemos datos vinculados a la reducción de la corrupción cuando haya mayor presencia femenina en los consejos de administración de las empresas? Bueno, yo no lo conozco. Creo que en general hemos puesto muy poco foco en los corruptores y demasiado en los corrompidos. Se está empezando a investigar. No conozco muchos datos, pero sí que es cierto que los estudios que van saliendo sobre comportamientos moralmente incorrectos o corruptos en el sector privado, la diferencia de género suele ser bastante llamativa. Y a mí el resumen más anecdótico lo puso Christine Lagarde, la directora general de Fondo Monetario, que ahora flamante candidata a presidir el Banco Central Europeo, cuando dijo si en lugar de Lehman Brothers hubieran sido Lehman Sisters, esto no hubiera pasado, ¿no? Y ahí es el único banco que sobrevivió a la crisis en Islandia, el banco donde el Consejo de Administración estaba dominado por mujeres, y los estudios más, sin llegar al rigor de los experimentos, pero los estudios observacionales donde se puede controlar más en Estados Unidos, en bancos a nivel de condado, de distrito, pequeños bancos regionales, también los que quebraron más por comportamiento, pues eso, éticamente más incorrecto, o por préstamos más arriesgados, etcétera, eran también, pues había una mayor presencia de los hombres. En general,
Yo lo que he visto en la literatura es que más que hablar sobre la importancia de tener mujeres, es también la importancia de tener consejos de administración diversificados, donde haya presencia de hombres y de mujeres y también de diferentes minorías, etcétera, ¿no? Se está poniendo en valor eso. Último caso, se decía, ¿no? Si Toyota hubiera, en lugares en todo hombres mayores, el Consejo de Administración, hubiera habido, pues eso, mujeres y no solo ya economistas, sino también mujeres y abogadas y más variado, esta heterogeneidad en los consejos de administración, esta capacidad para controlar con diferentes perspectivas suele tener un efecto positivo. Dicho esto, además del valor de la heterogeneidad, es posible que, como ocurre en la política, haya un valor intrínseco de que haya mujeres simplemente pues porque cometen menos delitos, etcétera. Me gustaría hacer una precisión, sin ánimo de polémica, pero como estamos muy de acuerdo todos, la socialización es muy importante, yo quiero creer que es la socialización y no la biología, y ojalá podamos corregirlo todo que no educación. Pero dicho esto, yo como científico tengo que estar abierto a la posibilidad de que haya explicaciones y diferencias biológicas. Yo como científico no puedo, simplemente porque no me gusta, pensar que no existen diferencias. Entonces yo creo que uno de los grandes retos que tenemos es un reto ético, creo, de los científicos, de por mucho que a mí me guste que sean explicaciones sociológicas, tengo que estar abierto a que haya explicaciones biológicas. Y como comentaba antes, Carol, es posible que al final haya una intersección, porque los estudios de la testosterona en general suelen decir que la testosterona por sí sola no importa, tiene que haber un condicionamiento social. Pero bueno, yo creo que es importante tener en cuenta eso simplemente para diseñar mejores políticas públicas. Todos estamos de acuerdo en que la asociación es importante. Yo he educado a mis hijos en la primaria de 0 a 6 años en el país, han ido al sistema escolar del país más igualitario en tratamiento de género de la historia de la humanidad, que es Suecia en 2013, 14, 15, 16 ahora. Y yo me he educado en un entorno sociológico de la España rural, muy machista, etcétera. Y sí que es posiblemente que haya diferencias, pero bueno, no todo es sociología. Como mínimo tenemos que estar abiertos a que pueda haber cuestiones biológicas, y eso no tiene por qué que ser necesariamente negativo. Jo em remeto a lo que ha dit la Carol abans d'una mica els estímuls per canviar la part aquesta sociològica, i em dona la sensació de que hem explotat poc l'altra banda dels estereotips, perquè ens hem quedat amb una mirada de les dones fora de les esferes del poder, no? Fora de les capacitats de decisió, i hem instal·lat una mirada de víctima, no? Hem aconseguit fer aflorar les violències masclistes, les estadístiques, les dades de les dones assassinades, que està molt bé que hem arribat aquí, però mai hem aconseguit que es vegi des de la mirada patriarcal, des de l'analítica patriarcal, com els homes són víctimes. No està mai ni a premsa, ni se'n parla. Tots aquests homes que estan a presó són víctimes d'un mandat patriarcal, són obedients a un mandat patriarcal. Val? Tots aquests homes que estan en situacions de violència, que es barallen entre ells i que es moren com a mosques, són víctimes d'una obediència patriarcal. Això no sé per què no és notícia, perquè si seguim amb aquesta mirada d'instal·lar lo femení en víctima i lo masculí en privilegi, no crec que ens en sortim mai. M'enteneu? Crec que falta aquesta mirada en el món socialitzador i educacional, val? Veure i desmentir que no és un privilegi, que per cada un centenar de dones que moren per violència masclista, 300 homes moren per ser obedients al mandat patriarcal, perquè se'ls ensenya a no tenir cura, a jo volo més que tu, jo corro més que tu, per l'actitud que se'ls exigeix des de petits pel fet de néixer homes, moren 3 vegades més. Però això mai, mai s'ensenya, mai s'explica des d'un punt de vista feminista. Jo ho trobo a faltar. No sé què opineu.
si quieres tú... ¿O yo? ¿Me doy vuelta? Como víctima, como víctima. Como víctima, claro. No, és un tema molt complex. Vaig llegir un article bastant polèmic a la revista Quilet, de la Male Disposability Hypothesis, que era una sociòloga que parlava una mica d'això. És interessant, però genera moltes polèmiques i, de fet, aquest article, que em sembla que és molt interessant, no ha estat comentat. Llavors, només remeto a l'article, per si el vols llegir, Male Disposability Hypothesis, Disposability Hypothesis i res més. Hombre, yo sí que creo que los hombres tienen que hacer su propia revolución y en eso están. Además, ahora mismo toda la teoría de las nuevas masculinidades habla precisamente de los efectos nocivos que tienen para los hombres el propio sistema patriarcal. Yo he tenido oportunidad de escucharlos y de escuchar su juicio crítico hacia el patriarcado y claro, te hablan de cosas como que el índice de muertes accidentales de varones entre los 13 y los 35 años triplica al de las mujeres y tiene que ver pues con conductas de asunción de riesgos innecesarios, con la socialización masculina, eso, que te tienes que subir al árbol más alto, que tienes que saltar más que tus amigos. El índice de fracaso escolar también tiene que ver con concepciones masculinas sobre qué es el hombre de éxito. Claro, si a los chicos les venden que el éxito es Mario Casas, pues que es un chico que tiene antecedentes penales, que lo echan de los institutos, pero que liga con todas las chicas, la idea de ser el estudiante modélico no te integra dentro del grupo. Entonces son todas ideas patriarcales que efectivamente, a mí no me gusta hablar del feminismo de los hombres porque creo que tienen que ser ellos los que tienen que hacer su propia revolución, pero en eso están. Y yo creo que es complicado, pues, y no quiero entrar en charcos. No quiero entrar porque estamos casi muy brevemente, acabando. Sí, no, muy brevemente, es decir, es muy difícil plantear, yo cuando lo he intentado plantear en los medios de comunicación, hablando con sociólogos, me dicen, bueno, uno de los grandes problemas que tenemos es la brecha brutal y creciente en fracaso escolar entre hombres y entre chicos y chicas, es creciente. Entonces, sí que se puede hablar de brecha de género, sí que se puede hablar de salarios, de la brecha de género, lo que consideramos brecha de género, pero este tipo de brecha es políticamente incorrecta, porque si lo mencionas, entonces no es que te acusen de ir en contra del patriarcado, sino que te acusan de reforzar el patriarcado y de ir en contra de las mujeres. Y a mí personalmente me ha sucedido, yo cuando en un artículo de opinión he intentado resumir evidencia sobre la discriminación a las mujeres en el sistema académico, diciendo boom, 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 todos esos estudios muestran que las mujeres están peor, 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 pero ojo, hay algunas cosas donde a lo mejor a las mujeres les beneficia y es lo que muestran algunos estudios, es lo que muestran los estudios. A mí se me ha acusado. Entonces es muy difícil plantear este tema. Ojalá lo pudiéramos plantear como víctimas del patriarcado, yo nunca había, no lo había pensado de esta manera, lo intentaré hacer de esta otra porque yo soy por naturaleza, me meto en... Me gusta meterme en controversias, pero es muy difícil, es muy difícil. Al Víctor, m'agradaria respondre-li aquesta anotació que ha fet sobre els possibles efectes biologicistes, etcètera, que no ens hauríem de tancar, és cert. El que passa és que és veritat que ara mateix hi ha com un corrent dintre del feminisme que això ho nega, no? Fonamenta que tot és socialització i, per tant, l'altra banda està considerada políticament incorrecta. Jo trobo que des de la ciència social els arguments que més em convencen és que potser hi hauria alguna cosa relacionada amb la biologia, relacionada amb l'agressivitat i el que anomenen prosocial behavior. Aquests dos trets sí que no aconseguim explicar-los de cap de les maneres. Agafes nens molt petits, ho he fet amb enquestes de Canadà 3 anys i ja hi ha diferències i dius, saps? En el tema agressivitat. Però el tema de l'emocionalitat i la personalitat, que són les dues coses que em surten aquí, això... Sí, trobo que estaria més basada en la socialització, tot i que potser indirectament la testosterona està jugant aquí algun paper. I també la testosterona es diu que més que la violència tindria a veure amb l'acció, amb l'entrada, o sigui, amb el fet d'iniciar les accions, no pas necessàriament violentament, però bueno, en qualsevol cas això, no? El tema de l'emocionalitat i la personalitat no les trobo gaire explicables en aquesta relació per la genètica, però bueno. Ho deixaríem aquí, agraïm moltíssim als nostres ponents. Sé que segur que hi ha més preguntes, però hem de complir els temps i recomencem a les 4. Us esperem i us agraïm molt la presència i les intervencions.